fa una sortida per evitar aquesta pèrdua és crear els espais necessaris per jugar en el profund, en l'etó. Quan jo jugo amb l'etó, en aquest moment ell està d'esquena, té, mireu, l'opció d'Eco, té l'opció d'Iniesta, té l'opció de l'altre jugador. En aquesta situació que va i l'equip ja ve, si hi ha pèrdua de pilota, tenim un jugador per defensar, dos jugadors per jugar, tres per jugar, quatre, cinc, sis, set. Tinc set jugadors darrere la pilota, per tant no és un risc. A mi, si us poso un exemple, a mi el Puriz quan deia, diu, tu quan tinguis la pilota el primer que mires és el més lluny, el profund, a Romario, el l'Aldrop si juga, el profund. Que no hi ha... I like when the passes are the short passes. Here the passes are longer, yeah. Here are shorter. Why do you like that? I love that, yeah. Why do you like the shorter passes in there? Because you miss less passes. To passes the 15 meters is more risky to lose a ball than pass the 15 meters. And when you lose the ball, passes the 5 meters, your transition is shorter and easy to get the ball back. Easy to go back. When you are in that distance and you lose the ball, that gap is so big, you cannot control it. When you are here, always you can pass the ball. You can pass the ball. When you lose the ball, always you are in. You can make the transition. Has this been?